triatletes. Aquests nens i nenes de sisè recitaran el poema És temps de Nadal. I cantaran la cançó Gent amb bel rock. Esperem que us agradi! Sense Marc, sisplau, vols pujar? Sense fer aquest fort aplaudiment a la Marc, per la concert que ens ha muntat.
que els ha agradat tant i que per ells és l'últim any que canten aquí a l'escola, em sembla que seria molt bé demanar una altra vegada que cantin amb 5 de pèl foc. Mar! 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 Que cantin a capella. Vale. Clàudia, 3, va. Vinga, va. Millor la música, millor la música. La canten bé. No, no, però la can... a la classe la cantàvem a capella, la canten bé.